xumeta, que pues, saps si vol. Bueno, anem avall, de cara al cementiri Can Roure, ok? Anem-hi. Bueno, anem baixant de Roques Blanques, en Candy, ok? Anem baixant cap avall, pim-pam, pim-pam. No es tracta de córrer, mira, es tracta de deixar bé, vale? Ui! Vinga, bon dia! És que ja no et senten. Bueno, aquí mirem. No sé si hi ha l'estessa. Bueno, ara bé. Va, per aquí baixa la Maria. Avall, avall, xino. Ja controlo jo que està tot bé. Ara passo davant. Vale, cula. Baixa't el seient, Maribel. Baixa't el seient a baix, ja és millor. Va, que està bé, Maribel. Cap problema. Somos novios. Aviam, que tarda l'estesa. Tot bé? Vinga. Te pareces al Juan, cariño. Cap aquí. Venga. Somos novios. Somos novios. Tenemos. Somos novios. Bon dia, noi. Allà sí bé. Molt bé, carinyo. Vinga. Cap aquí. Anem-hi. Cap problema, de moment. Somos novios. Mantenemos una historia entre los dos. Bon dia. 11% aquí. Somos novios. Bon dia. Vinga, que està bé això, noia.
Aquest és el tram de Can Candy, Alta Roques Blanques. Fins a Can Torrella. Can Torrella, Matadepera. Ok? Aquí passem per un tram bastant guapo. Hi ha una font, que no me'n recordo mai el nom de la font. Aquí ho posa. Font de Can Roure. Sí senyor. Mira-la. Ok. És la primera vegada que em paro a mirar-la bé. Anem, noia? Tot bé, carinyo? Que està guapo això, carinyo. Mare meva, que preciós. Veita, veita. Bon dia. Tira, Maribel, que no hi ha cadena. Bueno, aquest és el cementiri de Can Roure. Ok? Tenim una butxata màgica. Vinga, anem-hi. Sistema d'alarmes, carinyo? Bueno. Mira que guapo, la campana. Hola! Gas! Tira, aviam, aquí, Maribel, vés al tanto. Aviam, podem passar per l'esquerra, sisplau? Si podem passar per aquí, més bo per aquí, per l'esquerra. Gràcies. Al tanto, Maribel? Aquí, poder que et baixis. Vale, ja has fet bé, ja, carinyo. Aquí no ha passat la nivelladora, carinyo. Bueno, ara aquí ja està millor. Passes al tràngol aquest i ja està. T'espero aquí a la plaça. Cap allà, cap al restaurant. Vinga, tira-li. Ara ja fins a Matadepera.
Torrella. Va, jo vaig per baix, pel Forestec, vale? No te despistes, corazón. ¡Uy! Tirso de molino. Mira, mira, hey, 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 mira. Què, tot bé, carinyet? Bon dia. Sí que contesta, sí. Adéu. Hombre, m'ha contestat, L'he empalat tot, Ja hi ha un forat, Ja. Hi ha un sot.